Avui començarem parlant doncs, de la presó model, perquè des d'avui ja és possible visitar aquestes instal·lacions de la presó model de Barcelona i també visitar-hi una exposició sobre la seva història a través dels presos que hi van estar ingressats. L'Agustí Forner serà qui ens farà una visita sense que ens hàgim de moure ni bellugar de casa ni nosaltres d'aquí al pretor. Però, Agustí, ja són més de 30.000 les persones que s'han apuntat per fer aquesta visita de debò, oi? Sí, 30.000 persones fins al mes de novembre que es pot visitar aquesta exposició. Es pot dir que moriran d'èxit. Qui es vulgui apuntar sàpiga que ho ha de fer trucant al 112 o bé a través de la web del Departament de Justícia. Això sí, sàpiga que el cap de setmana ja ho té força malament perquè estava molt atapeït. Entre setmana encara hi ha alguns forats. Una exposició que ens permet entendre i viure aquests 113 anys de història de la Model i viure 113 anys de història en 13 personatges o en 13 situacions. Per exemple, què podrà veure qui vingui aquí? El primer que podrà veure és, per exemple, el pati de la presó. I aquí es podrà fer una idea de què era viure a la presó. Si veieu aquells vidres que hi ha al final, quan es reflecteix davant dels vidres, això vol dir que el visitant es podrà fer una idea, ho veieu? Es podrà fer una idea del que era viure aquí dintre la presó. El pati és una de les zones que es podrà visitar. I si ens donem la volta i caminem uns passos dintre també de la Model, anirem a parar a un dels llocs també més reconeixibles d'aquesta presó, com és el panòptic. El panòptic no és altra cosa que l'indret on es controlava totes les galeries de la presó. Aquí ho tenim. Segur que és una imatge que reconeixem. I si ens girem a la nostra dreta, anem fent el recorregut i ens trobem amb la quarta galeria. La quarta galeria podríem dir que és un dels indrets que s'ha mantingut gairebé intacte de com estava al final dels dies, és a dir, com estava el 8 de març, que és quan es va tancar la presó. Les galeries amb els dos pisos i, en aquest cas, les cel·les amb les portes tancades. I qui ha ideat tota aquesta museïtzació és l'Ignasi Cristià. Bon dia. Hola, bon dia, què tal? 13 històries que ens ajuden a explicar què ha estat i què és la Model. Però com t'ho has ideat perquè s'entengui bé i que la gent es faci una idea del que ha passat aquí dintre els últims 113 anys? Bé, el que hem volgut fer, sobretot, ha sigut que la gent visqui l'experiència d'entrar a la presó com si fos una persona condemnada a estar-hi. Per tant, el que hem fet és dramatitzar la visita des del punt de vista de que el recorregut que fan, el recorregut que farà el públic, és el mateix que feia, que feien els presoners que entraven a la presó. Llavors hi ha diferents espais que expliquem, que ensenyem i que ens serveixen per explicar diferents moments de la presó, diferents aspectes de la presó. 113 històries, sí, 113 històries perquè són 100... Perdó, 13 històries, 113 anys, disculpeu. Però aquestes 13 històries fan tot aquest recorregut de 113 anys per entendre que la presó Model ha sigut un contenidor i que hi ha hagut una pluralitat d'ideologies, de motius pels quals la gent ha estat dins de la presó Model. Després també és molt important entendre el funcionament de les galeries, per això estem en aquesta galeria en la que hi ha una recreació sonora autèntica, és a dir, es va venir a enregistrar el so d'ambient de la galeria, i després una instal·lació al pati on tenim un cub de vidre que paradoxalment... L'acabem de veure. L'heu vist. És un cub de mirall on per primera vegada el públic que visita la presó es veu dins de la presó, perquè fins ara el que hem estat és veient la presó, visitant la presó, sentint la presó, però en el cub de vidre, de mirall, el que fem és veure'ns dins de la presó. Això és molt important perquè som conscients de cop i volta que estem dins d'una instal·lació penitenciària. Gràcies, Ignasi. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs ja ho veu, l'Ignasi ens ha explicat una mica la idea, la filosofia, però nosaltres el que hem fet és anar a la cinquena galeria, que és on hi ha les cel·les dels personatges més il·lustres d'aquestes 13 històries, i hem fet un recorregut amb el comissari de l'exposició, l'historiador Agustí Alcoverro. Agustí Alcoverro, bon dia. Bon dia. La cel·la de Juan José Moreno, el Vaquilla, potser un dels presos més coneguts de la Model. Efectivament, perquè a més ha viscut ja en un món vinculat al cine i a la televisió i per tant va tenir en un moment donat un important reclam, no? Una de les 13 històries que expliquen aquesta exposició i que podem veure a la cinquena galeria. Per què la cinquena galeria? Tant se val. Hem triat aquesta perquè ens donava un espai molt bo per construir un espai museogràfic. La resta és pròpiament la presó que visitarem, però aquí volem parlar de 13 casos singulars i un és el Vaquilla. Aquí parlem de la COPEL, la coordinadora de presos en lucha, la lluita que van tenir per l'amnistia total i també dels diversos motins que hi va haver.
Els anys 80 són anys durs, anys d'heroïna, anys en què apareixen també noves malalties i, per tant, són anys molt durs per als funcionaris i per la gent que està a la presó. Anem a veure com va començar la Model, perquè aquestes són cel·les ja relativament recents, però el 1904 una cel·la de la Model era això. La Model havia de ser modèlica i, per tant, es tractava de fer una presó cel·lular, és a dir, formada per cel·les individuals on cada pres tindria un tractament específic pensant en la seva reinserció. Això era l'utopia, però l'utopia, quan va ser realitat, més aviat va ser un malson. I si anem passejant, ens anem trobant altres personatges. Per cert, la Model va deixar molt aviat de ser la Model, no? La Model ja no va ser modèlica pràcticament en el seu mateix origen per la massificació, no? I també perquè la història de Barcelona i de Catalunya al segle XX no ha estat modèlica. Hem tingut guerres, revolucions, dictadures... En definitiva, la Model ha reflectit aquestes realitats. Lluís Maria Xirinacs, un personatge que potser se'l coneix més per estar fora que no pas dintre de la presó. Bé, Xirinacs és sobretot conegut perquè el dia abans de Nadal de l'any 75 es va plantar davant la Model, s'hi estava cada dia 12 hores, fins a ben entrat el 1977, quan es va aprovar la primera llei d'amnistia. Per tant, és la lluita per l'amnistia dels presos polítics del franquisme. I si continuem passejant, ens trobem a la cel·la on va estar el president Companys abans de que la fusellessin. Aquest Companys és el Companys jove de 1920. En Companys portava una llarga trajectòria de lluita republicana. En l'època de la monarquia d'Alfons XIII va ser detingut 14 vegades, ni més ni menys. I aquí el vinculem amb el seu gran amic Salvador Seguí. Eren del mateix poble, Salvador Seguí, el noi del sucre, militant anarcosindicalista, que va ser mort per pistolers de la patronal, i l'escenografia explica com, diguem-ne, poc abans, uns minuts abans de que fos matat pels pistolers, havia estat prenent un cafè amb Lluís Companys. És una amistat que llestimosament es va trencar en aquell moment. I un altre dels mites de la presó, dels que hi hem parlat i parlarem, el Salvador Puigcentí. En aquest cas, a més, la cel·la coincideix que és efectivament la que estava ell, i per tant aquí estem parlant de la pena de mort i el que és més greu encara, del garrot vil, que és la manera de morir més humiliant i més dura de totes. Per tant, hi ha un espai d'homenatge aquí i més endavant al personatge, a la persona de Salvador Puig Antic. Deixa'm acabar amb una cosa que els joves no s'ho poden ni imaginar. Anem passant altres històries, Marcel·lí Perelló, l'Assemblea de Catalunya, mossèn Salvador Ballabó, Josep Fortuny... El 19 de juliol del 36 i el 26 de gener del 39 són els dos únics dies de la història de la Model en què no hi ha hagut presos. Perquè el 19 de juliol del 36, al començar la guerra, van ser alliberats tots, i altra vegada, abans d'entrar les tropes franquistes, es va deixar anar a la gent que hi havia. I el que dèiem, quina època aquella en què les persones que eren homosexuals, en aquest cas la Hilda, passaven per la presó? La presó, diguem-ne, era el lloc on anaven a parar molts homosexuals, i encara que pugui semblar paradoxal, això es va anar, diguem-ne, fent cada vegada més dur durant la dictadura, de tal manera que la pitjor de les lleis es fa el 1970, és l'anomenada Llei de Perillositat Social. Considerava la homosexualitat una malaltia i creia que aplicant teràpies de xoc era possible, diguem-ne, modificar-la. I per tant, hi va haver un gran nombre d'homosexuals que per la seva condició van estar a la presó i van ser tractats amb teràpies realment duríssimes. Morireu d'èxit? 30.000 inscrits ja. Home, jo espero que ens vingui a veure tothom, que crec que és un bon lloc per conèixer la història de Barcelona i de Catalunya, però també és un bon lloc per reflexionar sobre la nostra condició humana, no? La presó té totes les virtuts i tots els vicis de la societat multiplicats. Agustí Coverro, enhorabona i molta sort. Gràcies. Doncs ja hem pogut veure el gruix d'aquesta exposició i ara us parlem des d'un altre lloc que és molt característic de totes les presons, el locutori. Aquí estaven els familiars dels interns i a l'altra banda els interns. Aquí feien la comunicació. I ara el que anem a fer és, estem parlant de visites i anem a veure què pensen de la visita. Amb un visitant molt especial, Miguel. Miguel Villet. Miguel, bon dia. Bon dia. El Miguel... Sí. S'han fet amics durant la visita. Miguel, el Miguel és un visitant molt especial, perquè el Miguel, a banda de fer la visita, tu estaves aquí intern, sí, amb el teu pare. Sí. I això, com ho has trobat? Bien, bien. Molt diferent de quan tu estaves? Sí, sí. Quina és la diferència? Hombre, la diferència ahora es que la ves vacía, pero siempre al entrar, pues, ves rejas, tristeza, pena, sombra, dolor... Alegrías a veces, la gente chillando, la megafonía, uno para arriba, otro para abajo, y a las actividades, a talleres o al deporte, y sobrellevar la marcha, saber estar en tu sitio, hacerte respetar,
no teníamos unas reglas que a lo mejor si ibas a la celda de otra persona, pues tenías que picar la puerta, ¿no?, pidiendo permiso, porque en cada celda se cueceabas. Perquè tu vas estar en una època especialment dura, vas coincidir amb el Vaquilla, no? Sí, éreu del mateix barri. Sí, y con el Ángel Torete, sí. Lo que pasa que yo estaba en otra galería, yo estaba en la primera. Ah. L'última vegada que vas passar per aquí fa 10 anys. La última fue en el 94 hasta el 97, que me llevaron a Brians 1. T'ha fet gràcia recordar aquell temps o més val oblidar? Bueno, lo tengo olvidado, lo que pasa que digo, bueno, digo, ya hace tantos años que no entra por aquí, digo, como sé que la iban a derribar y eso, digo, pues voy a darle el último adiós a ver cómo está, digo, supongo que estará un poco más reformada, porque aquí no había quien viviera, aquí no había ni educadores, ni equipo de tratamiento, nada, estábamos en manos de los funcionarios y en manos de nosotros mismos. Escolta'm, t'has convertit una mica en l'heroi de la resta de companys de visita, sí, eh? Sí, sí, no cal problema. Moltes gràcies, Miguel. Què us ha semblat, la model? La model, la veritat que ha sigut impressionant, eh? I además, ha fet sonoros de com era abans tot, i molt bé, m'ha agradat molt. Molt bé, doncs que acabeu de disfrutar. Sí, en família, una visita més. Molt bé. Però impressionant. Que us vagi bé. Escolteu, acabarem la connexió amb un dels indrets que, sens dubte, més impressiona a la gent que fa aquesta visita a la model. Està només al principi. Només que entres aquí a la model, et dirigeixes al lloc on es feia la paqueteria, estem entrant, aquest és el lloc de la paqueteria, i estareu dient, i per què la paqueteria? Doncs la resposta la tenim aquí. Veieu aquest llum? Aquí on estava el Garrotville, on van executar Salvador Puig Antic, un dels personatges que també il·lustren aquestes 13 històries que ens expliquen 113 anys d'història de la model de Barcelona ara tancada des del 8 de març. Per cert, i abans d'acabar aquesta nit, primera activitat en aquesta presó. Es projectarà precisament la pel·lícula Salvador, aquí, al pati, on hem començat aquesta connexió.